Fa un parell d'anys presentàvem amb aquest grup un projecte anomenat Radique, Arrels en català, i vam explorar la música de Sicília, aquella música que la gent es transmetia de generacions en generacions durant segles, i vam decidir agafar algunes d'aquestes cançons folklòriques i donar-li un toc jazz. Doncs en ocasió d'aquella recerca, de l'arranjament de totes aquelles cançons folklòriques sicilianes, vaig escriure quatre cançons en llengua siciliana per primer cop, i la propera que us tocarem és justament una de les meves. Es diu Cenere di Fiore. Cenere di Fiore significa cendra de flor. Parla d'un amor que no té esperança, destinat a morir. Com una flor que s'asseca al sol i deixa que el vent calent de l'illa s'emporti les seves cendres lluny, ben lluny. Cenere di Fiore.